On sou moments feliços, quan semblava que ho comprenia tot. Duraven poc, però eren inoblidables. El món es transformava vertiginosament. Un nucli transparent, un cristall i una alegria immensa. Però immediatament el castell s'ensorrava. Tornava el desordre i el caos i la pregunta eterna. Tot ha estat un error. Reialme d'aiguamolls i de boires, odiosa bellesa. Jo volia haver estat com els altres, però em va tocar l'estigma de la lletra. I la lletra entra amb sang i fa sang. I així, ferit, he perseguit inútil tota la vida la balena blanca. I ara que vaig perdut cap a l'abisme, busco un taüt fidel on aferrar-me. Porto al damunt records de 70 anys. M'he debatut entre el turment i l'èxtasi. He buscat una història per donar algun sentit al conte inútil de la vida. Jo sóc aquell idiota al mig de l'escenari que intenta explicar un conte ple de soroll somort i de fúria amagada.